La multitud reunida es colmou. Un gran murmuri precursor del goig sona per tot arreu. I soc el vigilant cego d'esta falla. Esta falla que està feta per a recordar el Dia d'Acció Global per l'abolició dels paradisos fiscals. Es titula el monument La vidriola falla. A l'estat espanyol, el sistema fiscal és una vidriola que està plena de forats. La vidriola impositiva és la base d'un bon govern. Com la vidriola falla, és falla que cremarem. Que per a complir amb els drets humans, amb serveis de qualitat, el nostre fiscal sistema ha de ser progressiu, equitatiu, eficient, redistributiu, solidari i suficient. Que qui tinga més riquesa, que amolle més, sense tristesa. Les famílies, consumidors i autònoms, omplin la panxa de la vidriera. Quina ranura més gran! Fins l'últim cèntim s'escola. Veig la clivella que està dalt. Que estreta que és. Als països empobrits la situació encara és pitjor. Només amb l'argila fresca de la consciència social podrem arreglar la vidriola i fer festa entre llat. Aquesta història està acabada, aquesta història està contada. Gràcies. Arreglarem la vidriola.